uns dies l'Enric Trenys es va posar en contacte amb nosaltres per explicar-nos una teoria de la conspiració, una denúncia que fan un grup de persones arreu del món. Estem parlant del que s'anomena les chemtrails. Concretament, es queixen d'unes suposades fumigacions que es fan en els nostres cels i que s'emmascaren amb les esteles que deixen els avions i que tots pensem que és una condensació. Una teoria de la conspiració que avui ens venen a denunciar l'Enric Trenys i també el Juan Pablo Gutiérrez. Molt bona nit. Expliqueu-nos aquesta teoria de la conspiració que assegureu que les esteles que deixen els avions no seria pas condensació, sinó que seria algun tipus de fumigació. Correcte. Nosaltres, d'entrada, no som conspiranoics. El que se'n diu conspiranoics som simples treballadors, investigadors independents que dediquem temps i diners a saber què està passant. Jo, concretament, he estat afectat per la salut per aquest tema i he arribat al punt, després de 4 anys d'anar sentint efectes, que he decidit moure'm. I en aquest cas és perquè he tingut com 3-4 setmanes de problemes intestinals, de picor al nas, de picor als ulls, i això mai havia passat amb aquesta intensitat. Normalment, cada època estacional o estiu, hi havia uns espais de temps que jo sentia aquests símptomes. I en aquest cas s'ha produït durant gairebé quasi per un mes, des de finals de setembre fins a principis d'octubre, d'una manera molt intensa. I això és el que m'ha animat a venir aquí a denunciar. I estàs convençut que aquests símptomes són a causa del que es fumiga en els nostres cels? Fa 9 anys que estic al corrent d'això dels chemtrails, la teoria aquesta dels chemtrails, el fenomen aquest, i des de fa, correctament, uns 4 anys, és d'una manera escandalosa com s'està, és vergonyós com s'està fent aquestes esteles, que se'ns diuen que són esteles de condensació i que no és cert perquè són a una alçada que no hi pot haver condensació, amb dies d'absolut calor, d'una calor que no hi pot haver aquesta condensació, i es mantenen en l'aire durant minuts, mitja hora, una hora, fins a hores. Aquestes esteles es fan a una alçada que quan arriben a l'alçada de les poblacions, o dels boscos, o del mar, o el que sigui, es produeix el que en diuen el sostre químic, el techo químic, el que en diuen. I això abarca tot. Llavors, aquestes substàncies, tenim una anàlisi ara d'un senyor que es diu Gabriel Silva, d'Alicant, que en aquest cas ha mirat a la zona de la Sierra de Guadarrama, a Madrid, i han trobat bactèries, han trobat bactèries a l'E. coli i han trobat metalls pesats, que això ja és típic, els que mirin per internet veuran que han trobat bari, ferro, alumini i polímers, tota mena de coses. Però en concret aquest senyor ha trobat i té en un laboratori que garantitza que aquest anàlisi és legal i han trobat aquestes substàncies, amb la qual tenim proves que això no és una invenció nostra. Què creieu que hi ha al darrere d'aquestes fumigacions? Bueno, pues lo que creemos de alguna manera, no es que creamos, sino que tenemos muchos indicios que nos apuntan a que de alguna manera pues estamos sufriendo un ataque a nuestra salud, a nuestra integridad física y a nuestra libertad como seres humanos, porque de alguna manera esto para mucha gente en el mundo, cualquier persona puede entrar en internet, solo tienes que meter la palabra chemtrail en Google, buscar imágenes y automáticamente puedes estar durante horas viendo imágenes repetidas. O sea, esto es un movimiento a nivel mundial, no es cuestión de que haya 4 piraos por ahí diciendo que nos están fumigando, ¿no? Esto es un problema a nivel mundial. Entonces, lo que creemos, los indicios que tenemos, es que tanto los chemtrails como otros problemas actuales que tenemos en la sociedad están todos de alguna forma relacionados con el sentido de beneficiar a entidades privadas y a personas privadas, ¿no? Y bueno, íntimamente relacionado pues con la salud pública, porque evidentemente todos sabemos a día de hoy que han nacido todas las medicinas alternativas, que hay mucha gente que se puede curar sin necesidad de medicamentos. Esto no interesa, es un gran negocio, y justamente la mayoría de las empresas que producen todos los medicamentos van a ser propiedad de un grupo muy reducido de personas, y entonces son intereses económicos. Todo el mundo en España sabe de la manipulación económica, de cómo se está viviendo el tema de la crisis, pero nosotros creemos que la crisis es simplemente un entretenimiento, ¿no? Para que la gente esté preocupada en otros temas menos importantes realmente,
como es lo que nosotros venimos aquí a hacer un llamamiento a la población a que... Vosaltres el que considereu és que les indústries farmacèutiques estan al darrere, sobretot d'aquestes fumigacions? Tenim una llista d'una fulla on hi poden haver interessos. No, nosaltres no sabem si són les indústries farmacèutiques. Sí, nosaltres no tenim proves per incriminar ningú i crec que tampoc seria just parlar en aquests termes. No? Però sabem que hi ha moltíssimes empreses o moltíssims organismes que estan interessats tant amb el tema de les telecomunicacions, tant amb el tema de, doncs, per exemple, qüestions de tipus militar, perquè són avions que estan fets per la guerra bacteriològica, bioquímica, i no s'estan fent servir, i aquests se'ls ha de donar una doble funció, i és molt possible, no tenim proves, però que també es puguin donar el que se'n diu un spin-off, que això és donar una altra utilització al material militar. No? Llavors, tenim també el tema de les possibles... Hi ha una teoria que diu que pot ser les agències d'agroseguros pel tema del control climàtic. Hi ha el tema de les nuclears, que també estan interessades en que es promocioni que els combustibles fòssils són negatius, perquè així no tinguem altra opció que fer servir les nuclears. No? Vosaltres ens explicàveu ara que esteu dedicant temps, anys ja amb aquesta investigació i que també hi esteu dedicant diners i esforços. Exacte. Vostres. Explica'ns una miqueta què és el que materialment teniu provat, perquè com ens deia el Juan Pablo, no es pensi la gent que són uns pirats que venen aquí a explicar que hi ha algú que ens fumiga, sinó que vosaltres teniu informes basats en certificar que realment això existeix. D'entrada, ell i jo ens hem conegut avui. Vull dir, ens hem conegut avui i tot són coincidències. Vull dir, hi ha quantitat de coses que d'això. Llavors ell s'ha posat en contacte amb Gabriel Silva, si vols explicar-ho, Juan Pablo. Bueno, a ver, es que de alguna manera él contactó con nosotros porque nosotros estamos promoviendo un grupo de gente a nivel nacional que va a denunciar todo esto en los juzgados. Y bueno, la denuncia no solo habla de chemtrails, habla de otro tema que creemos que está íntimamente relacionado. Tenemos indicios, no pruebas, pero es que nosotros no somos jueces. O sea, son los jueces los que tienen que investigar estos hechos. ¿Y la denuncia quina serà exactament, la que voleu posar? ¿Cómo? ¿Perdona? La denuncia que ens deies que aquest grup de persones portarà davant dels jutjats, quina seria exactament? ¿Qué sería la denuncia? Sí. Bueno, pues es una denuncia denunciando el problema que hay con los chemtrails desde hace muchos años y que en estos momentos está siendo algo exagerado, en las grandes ciudades lo podemos observar, y tenemos un indicio, bueno, muchos indicios de que esto está íntimamente relacionado con lo que está sucediendo actualmente a nivel mundial con el tema de la vacuna de la gripe A.